No podia faltar el vi damunt la taula. Una solemnitat, un ritu que venia des de la nit. El vi encenia la taula, encenia la casa, encenia la vida. Una bella litúrgia nocturna, inescrutable. Encenia la sang, palpitava en els ulls. Una solemnitat, un ritu que venia des de la nit febril de la caverna. El vi begut, en casa, a l'hora de menjar. S'oficiava el vi lentament i greument. Parla del vi dels pobres, el vi que ens feia forts. Un tros de ceba crua, un rossegó de pa i un got de vi solemne. Parla del vi dels pobres, begut solemnement, l'aliment de la còlera, el vi o sosteniment de l'afany o la ràbia, el vi de l'esperança, el vi dels sacrificis, l'esperança rompuda, plantar cara a la vida.